¿Dónde vamos? La liamos. ¿Dónde vamos? La liamos. Va, anem a treballar. Ens anem a fer una caseta. A Prim. Sembla que anem a treballar, però anem al Tongrio a recordar vells temps. Què farem, Prim? Ho farem o no? Avui sempre, màgia. Saps que quan vas amb el Prim sempre hi ha màgia, Ted? Has de sortir aquí? Sí. O aquí només surt l'avi? No. Que me mea un poquito. És aquí, veus? El jo finis l'últim. Jo no me'n recordo les coses. Ella quita d'agua, no? Saco una El patrocinador del canal. Papa, has agafat la No ho sap, però no li pagarà la gasolina. Papa, has agafat la No va bé. Vinga, comença la patejada. Hem de caminar molt o no? Hem de caminar molt, Quan és molt? molt. Anar fins aquí, Quantes sota. serà? Oh, aquí no, molt, 15-20 minuts. Si no passat perquè soc de Pablo Piscina. Que guapo! Aviam si pesquem alguna cosa. I així es podem muntar les canyes. Però en les fombres què s'agrada més? Per dia o la nit? La nit. La nit. No! Diu que n'hi ha un. A on? Hi ha un tio pescant? Sí, però fa la pala. Què passa? Què passa? Tarda. On d'on tu pescant? Seràs de o... Sí, podemos bajar así y empezar a montar sin tirar, sin molestarte. ¿Sí? Ya, pues gracias. Tu, està ple de peix, tio. Com ho saps? No he vist saltar. Tens la mà. Bueno, pues ara anirem passant material, que fem una escala humana, Un moment. Dóna'm la mà. Perché? A poc a poc, Pep, el tens tu? Ja hem deixat la maleta. Ara l'hem d'anar passant. Pica! Pica! Comença a manxar el vent. Ben has dit a partir de les 7, Tio, ve de costat, a més. Haurem d'anar al forat aquest. Està tot parat, Vale, contra. Ara va com un tanc, No, ja ho faig jo, carinyo. Ui, com va això, conya? I em
Pep, No, és que heu dit, no crideu. I dieu en sang les la tranquil·lament. sang del blat ho pot, Pep. La sang no té. Jo no posaria tant al bord. De res, Qui és? La placa. Hòstia, nano, diu. No ho voleu per aquí, Vols que prepari el celebrat? Però, jo soc la dona. T'has tapat? Que et vingui de rebot. Vinga. Que va, potser, molt bé. Oh! Ja el té? Jo no el veig. Albert, nau. Hòstia, sí, està allà a terra. Què és? Un serrano. Oh, no el veus? Sí, Carles, el Ah, sí? Mira. Que bé! encara em petarà. Oi. Aguanta la trinxeta. Si això... Això és mitja. Oh, una cosa, us la Quina porto. bullida. Ens els emportem a casa, no? Bé, pregunta. Com vas, papa? Oh, oh. Mago! Mata'l, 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 mata'l. Albert, agafa el ganivet. Agafa l'helicòpter. Com diguis. Sí? Sí, acabo de Sagal. Encara és viu? Sí? Ja, Perfecte. Jo no xafeu el sobret ara? no se'n anirà? Hem d'esperar que Ara quan s'afogui. tardarà a morir? Perquè si no se li salti la cara. No sé. I si li salta l'agafa i el taló. Mira, va! Està gravant i tot. Sí, perquè li dic. Ah, vale. Va, home. Molt bé, sangles! De res. Pagrillo, molt bé, Pep. Una cosa, 20 minuts. És salmó? Ah, no. Una cosa, que en 20 minuts portem més que aquest tio no sabia quantes hores pot. Què és, Angles? O què? Ja està, pots parar, Cuca. No. Un pagre. Això està bo. És gravar la seva... No, cap... La portada és la GoPro que de nit grava fatal. Sí. No... Estem bons, no molt fart. Segon pas. Vale. Ja, anda. Mas Miguel, has de penjar. Jo. Tot ready! Tot ready. Ready. Un perrito per començar. Aixeca'l el sobret. I ara aquí hi ha totes les canyes a punt. Sardineta. Va, Santa, fot-li! Que tiro. Se tira un congre. Espera molt bé d'aquí una estona, ara hem d'aprofitar aquestes hores perquè si no... Vigila, Pep. Mira com se te'l fil, nano, del carret. Mira, jo el fil. Estàs balancejant i tot! Xuf! Lleu! Ensenyant i tot, jo. Mireu. Sí, s'ha de tensar. S'ha d'enganxar aquí a les pedres. Ara hi vaig. Cuida't aquest, És que aquest fil, al ser tan gruixut, saps? Té molta memòria. I has d'anar collant.
Porque si pasas també t'enganxes. Prepara't! Ui, tu com destenses. Va de picar més, Cuca. Ja je, ja je, ja je. Hi ha coses! Has xerrat, nana, i t'ha quedat una borrada? Congra! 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 És un fideu! Què? Un fideu! Ara sembla que no porti res. Després que no els fideus. Home, sí que ve alguna cosa. Mira, mira què surt! Mireu, mireu! Què és això? Un Una gran! congra! Uau, bro! Congra! Va, fiqueu-li el dit a la boca. Bé, bona victòria! I te'n vols anar cap allà, que els que piquen són aquí. Foto, foto, puto fideu. foto. Home! Deixa'l, que marxi. I petit, eh? Adéu. Massa petit, home. Perdó. Punyito! Vamos! Però que la Algo, volia. algo! La puc agafar des d'aquí dalt. Li faig jo. Tant em fa. Des d'aquí dalt no se li traurà pas, eh? No, concret. I si no el toquis gaire, fa molta pudor, això. Crec que no ha fet Hem de netejar una mica, no? Ai, cardarem aigua. Ja està. Crec que ha anat bé. Allà? Va. Allà en fort? Espera't, però, aquest cari l'altre. Volia que anava batzegada. Hauria d'estar una mica més lent. És que la imatge d'en Sangles gravant així. Fa molta gràcia, així. O sigui, no sé... Mira així. Mentre que és que... Encara picarà allà baix. M'has vist? Picada en directo! No, Masti! Ara anem allà, ja pots venir cap allà. Fishing team! Fishing I team! si anem cap allà. Vigila, allà sí. Ah, tio, què fas, Pep, tio? Hòstia santa, tio. Vas anar aquí, mira aquí. No, perquè aquí ens sentem tots. L'has vist ara? Boig, boig, boig! T'ha escapat. Bueno, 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 eh! Clàmate-la, tio, Marc! Treu-me, que puja! El mossegui no me la treu, saps? Com és que la tregui, tio? Que m'ha mossegat molt. Ara, joder. Que se'n troba de seguretat, això, tio. Ha d'estar mossegat. A la setmana. Ja que serà elèctrica. Ara veurem un vídeo de Xinxerat de riu. Tornem els xinos a buscar un ganinet, tio. Ha bufat? Girarà de cop i et quedarà una Podria quedar un gapo, ara. Vaig a ficar-lo al sac. Aparta't, aparta't! És com ha quedat. Tenim sardinetes, mica sal. Glòria. Prat. I aquí hi ha mans per tirar. Aquí, els ploms. Com va?
Bendiciones y buenas noches.